Aquest estiu, més que mai, tinc moltíssimes ganes de tornar a veure la Laia, i el Brian, i la Jasmina, i a la Maria, la monitora, també, i conèixer més nens i nenes. Quin riure quan inventàvem balls i jugàvem tots junts. Vam aprendre un munt de coses. I que divertida la cançó d'abans de dinar. Molt ancien, molt ancien, patates, patates. M'encantaria tornar a banyar-me a la piscina i aprendre a bussejar d'una vegada. Aquest estiu podré repetir? Ajuda'ns a fer possible que aquest estiu milers d'infants en situació vulnerable puguin participar en activitats d'educació en el lleure. Ara, més que mai, fem que visquin un estiu ple d'oportunitats.